L'excursionisme s'ha de gaudir amb seguretat. Per això és bàsic conèixer els propis límits i no menystenir els seus riscos. Abans de fer una excursió, informeu-vos del recorregut, comprovant la distància, el desnivell i l'orografia del terreny per adaptar-la a tot el grup, especialment si aneu amb infants. I aviseu del recorregut a familiars o amics. Valoreu si les condicions meteorològiques poden afectar a la vostra activitat i a la seguretat del grup. Eviteu situacions compromeses. Un equipament adequat pot prevenir accidents. Són bàsics un bon calçat, roba per si es gira pluja, vent o fred, el mòbil amb la bateria carregada, un frontal i un xiulet. Porteu també menjar i aigua. Busqueu sempre punts de referència per orientar-vos. Portar un mapa i saber-lo interpretar us serà útil. En cas de boira o que us faci fosc, no sortiu dels camins senyalitzats. Mantingueu sempre el contacte amb el grup. En cas d'emergència, truqueu al 112 o feu servir l'aplicació My 112.